I turn to Catalan now. Ara convidem a venir a l'escenari el senyor Rodés i el senyor també Ferrer Salà, que estan per aquí per la sala. De fet, la idea és que és un moment de debat, és un moment de debatre aquestes tesis, aquestes idees. Si endavant seieu. Aquestes idees de la conferència d'avui. Per això tinc l'honor de presentar-vos al senyor Ferrer Rodés, que és el president del Consell Assessor del Desenvolupament Sostenible, el CATS, i fundador també i president de ISP Holdings, i el senyor Sergi Ferrer Salà, que és vicepresident també del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible i president del grup Ferrer Internacional. Amb la seva participació doncs, podrem aportar aquesta miqueta de debat, el realisme també aplicat aquí a Catalunya de forma pràctica, i per tant doncs, ara els demanarem la seva valoració. I també estic convençut, d'altra banda, que les preguntes ja sabeu que podeu enviar a l'adreça aquesta d'aquí, info@diplocat.cat, a veure si algunes de les preguntes que vosaltres envieu doncs, poden sortir també en el debat i mirem de debatre-les. Per tant, doncs, sisplau, qui vol començar a fer la petita aportació? Gràcies, Tomàs. En anglès o en català? En anglès. En anglès. En anglès. Sí. Thank you, Mr. Rifkin, for your lecture. Moltes gràcies, senyor Rifkin, per la seva ponència. Ha estat un plaer escoltar-lo. I si m'ho permet, aniré al gra, perquè m'han dit que parli durant 5 minuts. I més que jo parlant, m'agradaria que respongués als dubtes que tinc present. Vostè és un dels pensadors més influents dels nostres temps, segons hem vist, i ha assessorat el govern alemany, prop de 100 milions de persones, el govern xinès, més de 1.200 milions de persones, moltes, centenars de vegades més grans que Catalunya, per tant, porta escrivint llibres en els darrers 20 anys, llibres que s'han convertit en referències. I en els darrers dos llibres ens parlava de la crisi en el benestar del món. I de fet, per a mi, m'ha resultat difícil no estar d'acord amb vostè, perquè les seves teories, jo diria que no només desperten esperança i optimisme, que ens cal molt, sinó també entusiasme. Ara bé, és difícil per a mi no veure-hi uns quants núvols en el cel. I m'agradaria parlar una mica d'aquests núvols, com a mínim, com a ciutadà d'aquest país i Ibec. I em pregunto, i m'agradaria preguntar-li, és quant de temps ens portarà aquest recorregut cap a aquesta nova illa. I li donaré tres exemples i espero que sigui breu amb les seves respostes. Primer, de cara al periodisme, perquè tingui una idea. Espanya, els tres més grans mitjans han canviat editors l'un rere l'altre en els darrers dos anys. Sens dubte hi ha diferents teories que poden explicar aquest fet. Per a molts, i si bé no tinc arguments que suposin aquesta teoria, aquests diaris ara són molt dèbils, molt vulnerables, perquè la gent ara, i de fet m'alegro, la gent està més empoderada amb aquest canvi de comunicacions i per tant el model empresarial ha canviat enormement, no tenen més ingressos i un 80% de la publicitat digital a dia d'avui va per Facebook i per Google. Per tant, se'ls han acabat els diners i els diaris cada cop són més i més dèbils. Per tant, són vulnerables davant de pressions i canvien de redacció i editors i canvien l'ideologia i una cosa rere l'altra. Això és un efecte secundari d'aquest nou paradigma de les comunicacions. Si perdem la premsa lliure en els països democràtics, no perdrem el principal comunicador i delator en les nostres democràcies, les pròpies cultures nacionals, per exemple, i sap que ens enorgullim de la nostra aquí, no seran de les primeres culpables. Sí, si m'ho permets que t'interrompi, primer respondré aquesta. Permetem que comenci per dir que m'encanta Google, perquè sempre que tinc alguna cosa amb algun dubte, i sobretot a la meva edat, per a mi és la meva capsa màgica. Ara bé, quan tot el món necessita Google perquè és l'únic motor de cerca i no hi ha enlloc més per anar, llavors comença a semblar un monopoli global. I què fem? Què vam fer amb els monopolis amb la segona revolució? Les companyies telefòniques que competien entre si i les d'empreses energètiques. Doncs
molts països les va posar en públic, però en el meu país es van mantenir privades i es van mantenir. Tot i així es van regular perquè no en calien tantes. Però van dir, es regularien quan accés, equitat, etc. Jo crec que seria ingenu pensar que, per exemple, Facebook, els nens els encanta i els nois els encanta Facebook. I tothom necessita Facebook, no hi ha alternativa, sembla un monopoli. Haurem de començar a tenir una lluita política per tal de garantir que estan completament regulats, tant me fa si es mantenen privats en aquest sentit, però regular l'accés, la neutralitat de la xarxa, garantir el contingut creatiu. Si jo tinc informació, per exemple, no vull haver-li de dir a Google o Facebook la informació que poden i no poden utilitzar. O si ho faig, ha d'estar garantit per llei, per tal que jo pugui conservar les dades que jo vulgui. I hi ha tecnologies de bloqueig que no existien ara fa i que abans no hi eren i que ara ens ho permeten. Serà una de les grans lluites i de fet la nova Comissió de la Competència a la Unió Europea jo diria que és molt valenta, és l'única que ho està fent, però seria ingenu pensar que tot el món el portaran els Airbnbs i els Ubers i els Googles i els Facebook. Al segle XIX, per exemple, amb les primeres fàbriques, amb tots els treballadors que els portaven, els capitalistes, que feien els treballadors? Doncs van acabar creant sindicats, es van organitzar 50 anys de lluita per aconseguir els seus drets i per aconseguir la part que els pertocava. Per tant, jo crec que estem a punt d'una nova generació d'internet i d'una nova revolució que s'està tot just començant a expressar. La qüestió és si l'hora que estan allà navegant, per exemple, s'estan creant aquestes noves infraestructures, aquestes noves comunitats, com és el cas aquí a Catalunya, és una gran lluita. No crec que vingui destinat, crec que és el millor dels casos, si de cas, però dependrà del que facin aquestes properes tres generacions i són prou dures per aquesta lluita. No és fàcil i suposo que ho sabràs en els meus llibres, és una de les qüestions que plantejo. Però crec que no hi ha un pla B, perquè hem de tenir-ho present i saber, per exemple, el perill que suposa, com el canvi climàtic o si no estem perduts. Disculpes perquè només tenim mitja hora, per tant hem d'anar passant torns. I disculpa si no el veig, senyor Rifkin. Sí. Si et sembla, Sergi, els teus comentaris. Sí, una opinió sobre el que deia, senyor Rifkin. Podríem parlar de moltes coses i si després vol comentar-ne, però m'agradaria fer-li una pregunta breu però potser complexa de respondre. Perquè primer, quan ha parlat després de la primera i segona revolució industrial en què un 40% de la població no es trobava millor del que estava abans o aquells els 1.000 milions que estan a la base i que estan completament estancats i que els resultarà molt difícil sortir-se'n de la pobresa. Però crec que hi ha una qüestió, i és que aquesta enorme desigualtat social, la gent tendeix a oblidar que això és terrible per a tota la societat. La gent tendeix a pensar que si hi ha desigualtats socials, alguns se'n sortiran, però una enorme desigualtat social, per exemple, el cas de Llatinoamèrica és del més dramàtic i ha estat terrible per a tota la societat en quant a manca de motivació dels joves, pèrdua de capital humà, delinqüència, inseguretat. Crec que aquest és un aspecte molt important que caldria destacar quan pensem en les conseqüències de viure en un entorn global o globalment desigual. I una segona qüestió, i que ho he repetit diverses vegades, és la qüestió del canvi climàtic. Òbviament, i a les catàstrofes naturals que comentava, l'extinció de les espècies, però crec que quan intentem sensibilitzar la gent sobre com podem evitar el canvi climàtic, sempre els parlo de la crisi de la immigració, perquè segons Nacions Unides hi ha 148 refugiats climàtics entre 2008... Sí, 148 milions, perdó. Disculpa el ponent, 148 milions de refugiats pel canvi climàtic entre 2008 i 2014. La guerra a Síria està molt correlacionada amb el canvi climàtic.
el terrorisme internacional, amb Boko Haram, a la regió del Sahel o l'estat islàmic, està molt relacionada amb les conseqüències del canvi climàtic. Per tant, la gent tendeix a oblidar que aquesta és una de les qüestions fonamentals arreu del món. I crec que sempre s'hauria de destacar quan parlem de les conseqüències del canvi climàtic. Aquesta és la reflexió, no sé si després hi voldrà comentar. I la meva pregunta breu que li volia fer. Al final de la seva presentació deia que se'ns acaba el temps per deixar enrere aquesta segona revolució industrial i la nostra dependència en els combustibles fòssils. Hi ha una enorme infraestructura dels combustibles fòssils, $10 bilions invertits en infraestructures, en aquest sentit, i el capital invertit aquí no s'amortitzarà potser en 30-50 anys. Això com ho evitarem? Com ens hi enfrontarem? I en segon lloc, el canvi, les innovacions en el canvi que requereixen temps. Per exemple, calen 50 anys per arribar a un 10% del mercat i un 30 anys més per un 25%. I som a temps d'aquesta revolució, perquè serà complicat. La innovació seguirà endavant. Si bé hi poden haver obstacles i barreres, no, ja sigui del regulador o de la prèvia revolució industrial, serà així. I no són. No són 10 bilions, són 100 bilions, per cert, 100 bilions. Són les infraestructures, són els drets d'explotació, sobretot allò que és els combustibles, el nuclear. Estem parlant de 100 bilions i no de 10. Per tant, no hi ha manera d'evitar-ho. Serà la gran crisi econòmica després d'aquestes dues revolucions industrials. És aquesta fi dels combustibles fòssils i nuclear. I no desapareixerà. Hem de trobar una manera per traspassar aquesta energia a aquesta tercera revolució industrial, i és així en aquest cost marginal que ens anem. I es podrà retirar part d'aquestes inversions que s'han fet ara, no tot, però això no desapareixerà. No s'aturarà aquesta alteració, aquesta disrupció, perquè els costos marginals s'estan enfonsant. I en cadascuna de les reunions, a cada reunió que tinc amb consellers delegats, ho saben. Saben què està passant i estan aterrits, però ara no es poden fer enrere en aquesta direcció cap al cost marginal zero. I és una qüestió realment que mostra que avancem ràpid per la banda dels combustibles fòssils, i hem de buscar una manera per tal que aquestes indústries facin el canvi. Sobre els pobres, els empobrits, i tant a Sud-amèrica, Amèrica Central o la resta del món, Nacions Unides ha aprovat aquesta tercera revolució industrial, quan ho va dir, per exemple, el responsable de Nacions Unides d'Energia, perquè creuen que en el món en desenvolupament poden avançar més ràpid. I és així, perquè hem jutjat malament el desenvolupament des de la Segona Guerra Mundial i no ens n'hem adonat que els passius en aquest sentit, o la càrrega, eren això, perquè creiem que no hi havia un mercat a l'Àfrica subsahariana o a l'Índia, i perquè no hi havia electricitat. El que això ens ha demostrat ara és que ara no tenen uns passius, no tenen infraestructura amb la qual cosa poden començar des de zero, i és més fàcil fer-ho a partir de zero, més que no pas transposar, com en els països més industrialitzats, que depenem de les infraestructures anteriors a les noves per tal d'aplicar aquests nous actius. Aquest és el benefici que tenen. I l'Àfrica subsahariana o l'Índia, per exemple, sobretot la generació Y, la generació del mil·lenni, sobretot les dones, allà on tinguin electricitat, són capaces de convertir-se en el motor. I així poden anar a l'escola, per exemple, i no haver de dependre de determinades feines. Ens ha donat, en aquest sentit, l'aptitud i la formació. I si les dones tenen menys, per exemple, nens, són molt independents. O en els països en desenvolupament hi ha moltes cooperatives d'electricitat. I connecten, per exemple, 200 nodes amb un poble, col·locant un panell solar amb un
en ben poc per connectar-ho, una mica per la bateria, $2.000 per tenir una xarxa per 2.000 cases i estalviant-se els costos de l'energia. Això està passant ara com ara. Està passant a les zones rurals i ha passat molt en els darrers 2 anys i sobretot la generació Y i sobretot les dones que creen tot això. I en aquest sentit sí que tinc esperança. I el tercer aspecte que comentaves, la migració. Ara, en els plans econòmics que s'estan elaborant, ja sigui el nord de França o part dels Països Baixos o Luxemburg, a nivell de la Unió Europea, estem parlant de resiliència. I parlem de resiliència perquè els canvis en el cicle de l'aigua estan generant una imprevisibilitat en el clima a una escala enorme. No podem dependre de la infraestructura en un món amb un cicle tan imprevisible. I caldrà una infraestructura més flexible, més mòbil, hàbitats que siguin mòbils, per exemple, camps de refugiats amb 100.000 persones, o, per exemple, com va el cos d'enginyers ajudant casos de guerra. Ens caldrà enginyers, arquitectes, urbanistes, en tots aquests llocs per generar aquesta resiliència atesos als canvis climàtics que l'afectaran. Perquè, per exemple, si la gent anirà pujant cap al nord, cap a l'Àrtic, o veurem com la gent sortirà d'Àfrica, d'Orient Mitjà, 355 milions de persones a dia d'avui a l'Orient Mitjà i a l'Àfrica que estan en un entorn inhabitable amb 50 graus i la gent no pot viure en aquestes condicions, ni tan sols pot tocar coses al seu entorn, és una cosa que ja està vivint, tu mateix ho dius, i la gent no ho sap, no ho explica, però volen migrar. Per tant, caldrà que treballem entre regions, perquè aquí és on viviu. Els països poden, o els estats-nacions poden col·laborar d'altres maneres, però ho seran sobretot les regions que tractin aquesta qüestió, perquè no desapareixerà. I a mesura que una regió col·labori amb l'altra, podrem anar creant aquesta nova sensació, aquest nou sentiment en què cadascun protegeix els uns als altres. I és un moment, sens dubte, molt important i perillós de cara al futur. Tot allò que has plantejat són, sens dubte, qüestions fonamentals. Si permeteu que plantegi una pregunta que s'ha fet des de la sala, hi ha gent aquí que voldria parlar concretament del cas de Catalunya. La idea és, quines serien les millors polítiques públiques per desenvolupar un sistema sostenible i net en un país com Catalunya? Quin seria el primer pas que emprendria? Entenc que els millors actius que teniu a Catalunya, hi ha molts actius, però també dèficits, però diria que el millor actiu és que no us fa res lateralitzar la implicació de cara a futur. És a dir, permetint que la comunitat empresarial, la societat civil, perquè no totes les regions ho volen fer, perquè els plans perquè tinguin èxit, i no seran els estats-nacions qui provocarà això, no passarà a nivell d'estat-nació, ells poden tenir regulacions, però no serà a través d'ells, dependrà de les regions. Ara bé, el problema a les regions és que tenim 7.000 ciutats, milers de regions que estan fent tots aquests petits projectes com parcs solars, autobusos d'hidrogen, i no passa res. El motiu és que has de començar a veure la regió com un solar de construcció on crees tota una infraestructura mica en mica. I és com a la segona revolució industrial, calia l'electricitat, portar-la als llocs, posar les canonades pel petroli, posar les autopistes, doncs el mateix aquí. Però això aquesta vegada no està centralitzat, sinó que està distribuït. I per això us dic, en les 3 regions de prova, i ja hi va haver d'altres regions que no van tenir mai èxit, però sí el que hem vist en el nord de França, per exemple, Luxemburg i l'Haia, i el que hem vist en el cas de la França, hem vist com funciona el principi de subsidiarietat. El govern va decidir actuar com a facilitador, és a dir, en comptes dels ministres, o cada ministeri, cadascun amb el seu plan, i llavors tot aïllat, el govern va decidir a la zona industrial del nord de França de reunir tota la comunitat, de manera que quan els experts com jo hi vam anar d'arreu del món
tenien centenars de persones en comitès i no preguntaven simplement qui volia incorporar-se, simplement els tenien. I estem parlant d'universitats, de la societat civil, de la societat empresarial, i actuant tot això amb el govern com a facilitador. I en 10 mesos ells van elaborar els plans, a partir dels que ja tenien, per veure com passar el següent pas. El govern aquí ja no creava els plans i ja els implementava, sinó que era la regió. Era la regió, nosaltres col·laborant amb ells, en aquest sentit hi havia aportacions i experiència mostrant bones pràctiques, però el darrer pla que s'ha elaborat als Països Baixos és d'unes 160 pàgines, milers de pàgines de simulació. Tot això a partir d'aquest principi de subsidiarietat. Un cop una regió s'incorpora, això s'extén a milers de persones pel barri, per les associacions. Un cop la gent està motivada per incorporar-se, ja no hi ha marxa enrere. Ja no els interessa qui són les elites o els extremistes o populismes, perquè s'impliquen políticament per crear un futur per ells i pels seus fills de manera en temps real, per llocs de treball reals. I la manera de fer que això baixi a les regions i que la gent s'impliqui entre si és realment la gent fent els plans, és una metamorfosi. Ho podeu veure al nord de França, a Arc de France, ho podeu veure, el que s'ha fet en 3 anys, tant el bo com el dolent, però a Catalunya i també en els millors països com aquest, vosaltres teniu una cultura, teniu un elevat capital cultural i per això podeu avançar més ràpid que d'altres, perquè teniu una identitat, un capital cultural, milers d'anys d'experiències com a cultura, i això vol dir que podeu començar a treballar els uns amb els altres en totes les competències i elaborar un pla en un any i el govern actuar com a facilitador, per exemple aconseguir els fons necessaris, aprofitar el capital privat i mostrar llocs de treball, noves empreses, i si és així es crearà una nova recuperació del capital cultural de Catalunya. I no us preocuparà qui serà el següent president del país o què està passant. Simplement ho fareu vosaltres mateixos i actuant de manera transfronterera amb altres regions. De fet, un d'aquests núvols que tenim aquí és precisament aquest, que l'energia que consumim, sobretot electricitat, prové de centrals nuclears, sobretot, després de combustibles fòssils i després d'hidroelèctrica. Mentre que les energies renovables encara estan per sota de la mitjana espanyola i europea. En el nostre context, des del juliol de 2013, després que va quedar clar que era una heroïcitat convertir-se en productor d'electricitat i les subvencions pràcticament es van acabar, fet retroactiu alguns, no sembla que sigui el segment més atractiu de cara a una inversió. Com t'ho fas en aquest cas? Sé el que va passar, com saps perfectament, mentre estava aquí el ministre, el president Zapatero, i després, però com el que no ens calen són tarifes d'injecció a la xarxa, perquè destrueixen tots aquests negocis i totes aquestes esperances que hi han depositat les seves tots aquests negocis amb les seves esperances depositades aquí. Tard o d'hora acabareu competint amb Alemanya. Heu perdut alguns anys, això sí, però no calen les tarifes d'injecció a les xarxes. Poden tenir incentius, però no de tal manera que afectin això. Ara el que cal veure és les oportunitats empresarials que tenen sense aquestes tarifes d'injecció. O per exemple, la setmana que ve seré a Hamburg i saben allà que amb l'energia eòlica i les tarifes d'injecció a la xarxa o s'han d'anar rebaixant o s'han d'anar eliminant. Això és la part bona. La tecnologia en aquest sentit sí que està avançant molt ràpid. I com afectarà el preu baix del petroli aquesta equació? Perquè recentment un economista, un conegut economista, el professor Puig, que és just aquí amb nosaltres, va publicar un article indicant que aquest factor, un preu baix del petroli, podria suposar una ruptura en aquesta revolució. Recordes que parlava que com havia pujat el preu fins a arribar a aquell punt àlgid, llavors quan arriba el punt àlgid tot es ralentitza i quan baixa tot es torna a accelerar? Doncs bé,
en el darrer any que hem tingut 30 dòlars al barril és per un altre motiu. És perquè les empreses de combustibles fòssils estan competint entre elles mateixes, estan lluitant entre elles. Els països que tenen petroli diuen, bé, ho mantenim obert perquè volem evitar el fracking als Estats Units o aquestes energies que fan servir al Canadà amb el quitrà. I en definitiva el que van fer, van seguir mantenint oberta l'aixeta del petroli per tal d'atacar les empreses del fracking als Estats Units, provocant la fallida, perquè el fracking no és competitiu si el preu del barril està per sota dels 40. I han desaparegut Tarison, per exemple, i moltes altres han fallit. Ara, un cop ha passat això, han tornat a pujar els preus. Però el que ha passat és que en tants estats fallits on hi ha petroli, perquè ara tot arreu on hi ha petroli hi ha un estat fallit, pràcticament. Per tant, la volatilitat és enorme, ja sigui Àfrica, Orient Mitjà, Sud-amèrica, estats fallits. L'únic altre motiu pel qual el preu del petroli, i és aquí on estem, perquè acabaran pujant fins a uns 100, vosaltres pagueu molt per l'electricitat aquí a Espanya, i és absurd, quan es podria tenir una electricitat amb un cost marginal zero produïts entre els uns i els altres, compartint-la i sense pràcticament haver de pagar. I es té una de les més grans reserves en quant a solar i eòlica. Ah, doncs digue-li al ministre, digue-li al president. Una pregunta que ens ve del públic. Ha parlat una mica de la idea de la compartir i de com això pot canviar en el futur. Una de les preocupacions de la gent aquí, precisament, és l'atur. Augmentarà l'índex? No hi ha cap mena d'excusa perquè demà hi hagi atur aquí. I ho vull deixar ben clar. Tenim un sistema, de fet, que el vam provar a Delaware i que ara s'està començant a implementar a Pennsylvania, a Califòrnia i més endavant a Europa, en el que es pot crear una plataforma, precisament aquí a Catalunya, on totes les parts hi participin per endegar aquesta tercera revolució industrial, on el govern, junt amb les comunitats, pot ajudar a determinar quines serien les comunitats de finançament. Per als fons de la Unió Europea, per tota mena de fons per aquesta plataforma. I el programa que es va fer a Delaware, que com dic va tenir molt d'èxit, amb una valoració triple A per part de Moody, és emetre bons per tal de fer una transició, i aquests bons després són adquirits per part de fons de pensions, per fons privats, i s'utilitzen per un propòsit. Es creen empreses públiques d'energia i se les certifiquen. Amb aquests diners públics s'utilitzen per reformar i rehabilitar els edificis, per tal que els edificis tinguin una eficiència energètica i perquè es converteixin en aquests nodes en els que igual siguin eficaços. Amb aquesta rehabilitació d'edificis. I tenim, a més, xifres sobre la feina que suposa i els diners que suposa. Cal rehabilitar un edifici per arribar a un 66%, per exemple, cal canviar l'aïllament, les portes, i això ho han de fer les persones. Sabem els llocs de treball que es creen per metre quadrat, per exemple, ho sabem. Després s'acaba pagant els préstecs a partir de l'estalvi energètic i es pot planificar per anticipat. No hi pot haver fallida, és com les cooperatives d'energia, no es pot fer una fallida menys que no sàpiguen com funcionar. I llavors, amb els bons públics que s'han emès per part de Catalunya, hi poses tots els equipaments, instal·lacions intel·ligents d'aquests internets, aquestes tecnologies digitals, i es paga a partir dels estalvis energètics. O les estacions de càrrega per als vehicles elèctrics, també amb el que t'estalvies amb energia. L'única raó per la qual això no s'ha fet fins ara, i això és un pla que vaig desenvolupar per la Xina, amb un nou pla quinquenal, perquè els seus edificis són tot un problema, doncs bé, no s'ha fet fins ara, és perquè el sector de la construcció és un sector important, Catalunya, per exemple, però no volen posar-se a rehabilitar
edificis on només es pot fer, per exemple, amb un sol edifici, haver de parlar amb els propietaris, això no els ajuda en escala, però si és tota la regió, si es crea un pla comú, llavors sí que pots anar i pots dir-li, per exemple, a un lloc d'habitatge públic on, o 500 cases, parlar amb tots i dir em voldríem aprofitar tots aquests edificis d'habitatge públic i transformar-los i rehabilitar-los. No hauran de pagar res, només aguantar les reformes i serà gràcies a això que tindran unes estacions de càrrega, un estalvi energètic i res, i no han de pagar res. Quan tens tota la regió, o es pot fer en un districte comercial, en un districte industrial, però és tota la regió, és quan s'aconsegueix aquesta escala que es permet. Per tant, no és només el mercat immobiliari i la construcció, sinó també la maquinària que es desenvolupa. Són els electrodomèstics, per exemple, hi ha aquí una indústria important, o els materials. Tot això fa que t'impulsi en quant a productivitat i llocs de treball durant dues generacions. I es pot fer només ja en el sector de l'edificació a Catalunya. Es pot fer demà mateix. Demà mateix, sense més diners, simplement a partir d'uns bons i de contractes. Hem vist models en els que ha funcionat, sabem que pot funcionar, la qüestió és que ha de ser tota la regió que ho faci i us puc garantir que en un any es pot desenvolupar un plan en el que tots junts, a més tots us coneixeu aquí a Catalunya, i ho podeu fer. Llavors es prioritzen els projectes i després el tercer any es desplega. És astronomia, ni física, de veritat no és difícil, però tampoc és fàcil, cal que tothom s'aplegui. Sí, però he de dir que fa 9 mesos el Cercle d'Economia Barcelona, que és un club on hi ha acadèmics i empresaris que queden, el professor Pastor, doncs va llançar una idea que més o menys és semblant a la que ens acaba d'explicar. Crec que tots estem arribant al mateix, no? Els negocis, les empreses veuen el que funciona i el que no, i la clau és l'escala, o sigui, has d'anar més enllà dels teus projectes pilot. Hi ha molts grans projectes a Catalunya, però tothom en té. Ara tots han de convergir, la comunicació digital, l'energia digital, el transport digital, l'internet de les coses, tot ha d'anar en convergència, els nous models empresarials, va a una economia compartida. Sí, l'economia, em parlen aquí les preguntes i missatges que m'arriben del públic i comenten que vostè ens ho ha explicat, ha anomenat moltes regions d'Europa que estan treballant, intentant de fer una cosa així, però hi ha algun país a la Unió Europea, algun lloc al món que realment ho estigui intentant de debò? Doncs el meu grup global, TR Consulting, està treballant molt a llocs diferents d'Europa i de fet estem a la fase de desplegament. Hi ha diferents indrets. Anem a analitzar. Alemanya, per exemple, he treballat amb la cancellera, he treballat amb moltes persones, amb tots els partits polítics, per cert, perquè, esclar, es tractava d'economia, no de política, o sigui, els verds, els demòcrates, els socialistes, tots plegats. I la transició la van fer bé en algunes parts, però d'altres no tant. Van treballar molt bé la qüestió de l'energia eòlica, solar, però no van treballar prou bé la digitalització i emmagatzematge, però això ho estan fent. A Dinamarca també estan treballant, acabo de tornar, són 6 milions de persones, van prou bé en aquesta direcció, cal analitzar llocs, indrets diferents, alguns han fet una part bé, d'altres treballen una altra. En els propers 24 o 36 mesos hi ha un pla de desplegament a Europa que ve de la Comissió Europea i del Comitè de les Nacions. El dilluns va ser una reunió, el dimarts una altra amb diferents representants, us coneixen molt bé aquí a Catalunya, i el que hem fet és desenvolupar doncs, una Europa, un ideal d'Europa intel·ligent, digital, una única Unió Europea en energia i en espai digital, i ens adonem que són les regions que ho han de fer. Per tant, a partir de gener, les regions i la Comissió Europea cal que s'ajuntin i vegin com cada regió pot treballar amb una altra de forma transfronterera per tenir una nova infraestructura de cara a una nova revolució. Això començarà el mes de gener.
i a mi em va interessar molt quan vaig parlar amb el president del Comitè de les Nacions. No vaig ser jo, ell va dir que Catalunya és un d'aquests llocs on aneu en projectes d'especialitat, que teniu projectes preparats. És a dir, evidentment, Catalunya és un actor important i el que heu de fer és seguir endavant i ensenyar les altres regions a fer-ho també en associació. Això comença aquest any que ve. És l'únic pla que coneixem per fer que Europa vagi cap endavant. I la raó per la que les persones es preocupen a Europa és perquè hi ha una preocupació general, d'una banda, pel que fa a la impotència, i per això els partits més populistes i extremistes arriben al poder, perquè la gent se sent molt impotent i han de culpar algú. En el moment en què una regió es mobilitza, i França, el nord de França és un bon exemple, perquè hi havia molta radicalització política en aquesta regió, i tota una delegació hi va votar i van decidir tirar les coses endavant. I al principi, és clar, hi ha sempre uns dies difícils. Has de demostrar a cada regió que ho pots fer. I aleshores el poder polític esdevé real. Perquè cada universitat implicada, cada empresa implicada, cada institut acadèmic, tothom està implicat i participa i ningú no se sent impotent perquè veuen resultats. I el poder creix exponencialment justament per aquesta associació en què tothom treballa plegat. No només a Europa, sinó arreu del món. Catalunya és una regió del món. Treballeu plans i programes amb altres regions del món. Les regions s'han d'unir amb altres regions amb aquesta revolució global, lateral, no vertical, entre tots. I no és fàcil, no és fàcil, però el que no s'ha de fer és seure i esperar a veure qui guanyarà les properes eleccions. No és això. Serà els partits extrems, serà uns altres. Esteu perdent el temps si ho feu així. El que cal fer és demà al matí mateix empènyer, treballar per fer que la regió vagi cap endavant, treballar amb d'altres regions i crear una nova força política lateral, regional, arreu del món. Intentarem liderar. Moltes gràcies, senyor Rifkin, per haver enriquit el debat. Moltes gràcies al senyor Rodés. Sí, una última pregunta. Qui guanyarà l'elecció? No una pregunta. Qui guanyarà l'elecció i què fem si guanya Trump? Una resposta breu. El senyor Trump. Bé, estava a una classe. Jo sóc del 67 a l'escola, ell era l'altre. Ens portem un any. I a cada reunió, a cada roda de premsa diu: no sóc estúpid, vaig anar a l'escola X. Mira, a l'escola no sabien on posar-lo. Ja li dic, al principi ens feia gràcia, però ara, francament, la meitat del país té una por impressionant de l'altra meitat del país. No ens espanten Trump, sinó que ens espanta l'altra meitat del país que el vol votar. Recordin, la meitat va votar Obama dues vegades, però ara... Ai... Aquesta campanya de Trump fa molta por, ho entenc. Jo vaig créixer en una comunitat de classe treballadora a Chicago, però en aquells temps la classe treballadora comprenia, entenia les qüestions de classe. A mi em sembla increïble que tinguem una classe homes de classe treballadora blanca que voten un home que ha odiat i maltractat aquests treballadors durant 40 anys. No, veurem en el futur. Sí, potser, però la raó per la que tenim por ara, i hem de ser forts, és que està pujant. I Clinton, que també té temes, però clarament crec que és una senyora política madura i una líder, baixa a les... en els resultats. Això em recorda el Brexit, això és igual que el Brexit. La gent està com farta i vol dir, ja en tinc prou, no saben què voten, no entenen res, però volen anar allà i donar un cop a la taula. Però és que, al Regne Unit la gent preguntava a Google què és la Unió Europea. I si ara haguessin de votar, no votarien el Brexit, votarien una altra cosa. Doncs això als Estats Units és exactament el mateix amb Trump. La gent doncs està farta i vol donar una patada i canviar les coses perquè està molt cansada i les coses van pitjor, però és que si surt Trump, el dia després hi haurà, tothom dirà per què vaig fer això, però és clar, haurà entrat per 4 anys, o sigui que cal creuar els dits i esperar que això no passi. Però passi o no, és igual, preocupeu-vos vosaltres aquí de Catalunya, I la raó per la que dic això és que vosaltres ensenyeu a tothom el que pot fer una regió, ensenyeu al món què podeu fer. Un cop ho hagueu ensenyat i demostrat, tothom veurà que això és donar poder a la gent i això és el que guanyarà en el futur. És això, perquè la gent com el Donald Trump, doncs, en un any la gent se n'adonarà, si surt escollit, que no pot rescatar ni salvar res. A Catalunya sí podeu i sigueu un exemple. Moltes gràcies, senyor Rifkin. Gràcies, senyor Ferrer Salat, senyor Rodés.